Mira, tot això que ara veus, la granota de les Seychelles, el lèmur que s'espanta quan es belluga l'aire, els lliris entre cars, les mangostes esveltes, la rosa del desert crugint sota la sorra. Tota aquesta bellesa no l'ha fet pas l'amor. L'amor ha arribat tard a l'univers. És un invent recent dels homes i les dones, una substància poc comuna que projectem en va. L'amor no esdevindrà llevat dels astres, ni saciarà la set de les pastures. No obstant això, els humans es besen. I alguns són virtuosos dels besos, gota a gota. Sé prou bé què és el bes. El darrer estadi evolutiu del mos. Un intent de negar la crueltat voraç de les mandíbules. Un intent d'oblidar que les boques es moren. Mira'm, et demano que em besis. El bes no ens salvarà, però ens identifica.